Hola, què tal? Sembla mentida la quantitat de coses que els paleontòlegs poden arribar a deduir mirant només els ossos. Poden saber el sexe, l'edat, l'època, què menjaven, com caminaven i fins i tot quines malalties tenien. I saben quina és la malaltia més comuna a tots aquests avantpassats nostres? Com avui, la càries. Mirin, aquest senyor que va viure fa 50.000 anys tenia càries. El que passa és que amb ell probablement aquesta càries el va matar. Mirin, això és una infecció provocada per la malaltia. Clar que hi havia moltes altres malalties, i algunes fins i tot avui encara ens toquen els nassos. Ja ho veuran tot això, perquè avui els parlarem de les malalties i sobretot de la salut, i els explicarem tres històries. La primera és d'una terrible malaltia que va assolar el país al segle XIV, la segona és una història de dones que curen, i la tercera és la història d'una vacuna i d'un científic català una mica atrevit. L'any 1348, una misteriosa malaltia va arribar a Europa i una de les primeres ciutats que la va patir va ser Florència. Els malalts morien sense que ningú hi pogués fer res. I aquí, a Florència, hi ha una de les primeres cròniques sobre aquesta malaltia. És un llibre que segurament coneixen, una de les meravelles de la literatura medieval, el de Camaró, de Boccaccio. La cura de le quale infirmità... I així passava als que tenien aquella malaltia incurable, de tal manera que ni el consell del metge ni les virtuts de la medicina no feien cap profit, perquè gairebé tots, al cap de tres dies d'haver aparegut el senyal, es morien. Sense cap febre ni cap altre accident, deixaven la vida present. Di questa pestilència morivano. Aquella malaltia va aniquilar la meitat de la població de Florència. En aquell segle XIV, Florència tenia 50.000 habitants, doncs la meitat van morir d'aquesta malaltia. I de seguida li van posar nom. Com que els malalts feien una olor molt desagradable, semblant a la palla podrida, en aquesta malaltia se la va conèixer com la pesta. I a més, la pesta s'encomanava molt i ràpidament es va estendre per tota Europa. En tenim algunes referències. Per exemple, pel març del 1348 va arribar a Alcúdia, a Mallorca, per l'abril era a Perpinyà, i pel mes de maig del mateix any, del 1348, la pesta, segurament per mar, va arribar a Tarragona i a Barcelona. A Barcelona morien cada dia 100 persones i la pesta no mirava diferències socials, la va patir tothom. Dels 5 consellers de Barcelona en van morir 4. L'únic supervivent, Romeu Llull, va tenir una ascensió fulminant. El van nomenar conseller en cap del Consell de Cent. El mateix passava als monestirs, moria tota la congregació. I el mateix passava al camp. Masos sencers van quedar abandonats després de la mort de tota la família. I no hi havia cap mesura preventiva, només s'intuïa que calia cremar totes les pertinències dels morts per evitar el contagi. De fet, ningú no sabia per què es produïa aquesta malaltia. De vegades en donaven la culpa als astres, de vegades a l'aire, de vegades al dimoni. L'Església, que llavors ja tenia molta influència en la manera d'interpretar aquestes coses, va atribuir la malaltia a l'ira divina, com si fos una mena de càstig del cel. I per posar-hi remei, va organitzar una gran processó, i va ser en aquests mateixos carrers, i va ser multitudinària. I ho sabem perquè llavors a Barcelona s'escrivia una mena de dietari municipal on s'anotaven cada dia les incidències de la vida urbana. I l'anotació d'aquell dia diu així. Diu, dimecres 2 dels idus de maig, això encara era el calendari romà, ara aquí valdria el dia 14 de maig. Doncs aquest dimecres dia 2 dels idus de maig de l'any del Senyor va ser feta una formosa i gran processó a Barcelona, amb la qual molts clergues i molta gent varen anar de la Seu a l'església de Santa Maria del Mar. La processó es va acabar aquí, a l'església de Santa Maria del Mar. Però com es poden imaginar, allò no va aturar la malaltia, al contrari. Diuen que en haver-hi tanta gent, en ser tan multitudinària, va fer que la gent encara s'ho encomanés més.
En definitiva, aquella pesta va ser un autèntic desastre demogràfic per Barcelona. En poques setmanes, la població va passar de 37.000 habitants a 18.000, gairebé la meitat. I la pesta no s'aturava aquí. La malaltia continuava estenent-se cap a l'interior. Llavors, les autoritats gironines van intentar posar-hi remei i van fer una cosa que semblava intel·ligent. Van enviar una carta a Narbona, al Regne de França, que ja havia passat la pesta, per demanar què s'hi podia fer. I la resposta va ser aquesta. L'original era en llatí, però hem demanat que ens la traduïssin. Diu així: la causa són les begudes o metzines dipositades en algun lloc per algú. Per aquest delicte han estat empresonats a Narbona pobres i mendicants. Total, que amb aquesta resposta, les autoritats de Girona van actuar ràpidament. Van fer empresonar tots els rodamons i van atacar el call jueu, suposem que per si de cas. Pensaven que d'aquesta manera aturarien la malaltia. Podem imaginar que passava una mica com quan va començar l'epidèmia de sida, que es pensava que era cosa de minories. Doncs bé, no era cosa de minories. Pel maig del 1348, la pesta, probablement des de terra, des de Perpinyà, la pesta va arribar a Girona i la va assolar. Només Lleida, de moment, se n'escapava. De moment. Ara els científics tenen una idea prou clara de com funciona la pesta, però al segle XIV no. I aquí a Lleida hi va haver un dels primers intents rigorosos d'abordar científicament la malaltia. El mossèn Ramon Roca en guarda una prova a l'arxiu parroquial de l'església de Santa Maria de Verdú. Ara els llibres mèdics acostumen a néixer en anglès perquè l'anglès és la llengua de comunicació habitual de la ciència. Però al segle XIV eren en llatí, perquè el llatí era la llengua culta. Aquest és un llibre, una mena de tractat mèdic sobre la pesta, que es diu Regiment per la preservació de les pestilències i les mortaldats. El va escriure Jaume de Gramunt, que era un metge de l'Estudi General de Lleida, i que coneixem és el primer tractat mèdic sobre la pesta. I és molt curiós perquè, tot i estar escrit al segle XIV, no està escrit en llatí, està escrit en català. I això per què? Més que un metge, Jaume de Gramunt és un savi, un físic. Perquè la feina dels metges en aquest segle XIV no és intervenir, és investigar i fer diagnòstics. A Gramunt s'ha passat dies estudiant tot el que se sap d'aquesta malaltia estranya i ha arribat a una conclusió. La pesta la causen tres coses. Una alteració de l'aire, una conjunció de planetes i gent malvada que enverina els aliments. La ciència de l'època encara no pot descobrir la causa real de la malaltia. En poques setmanes, Jaume de Gramunt escriu el document i l'escriu en català perquè va dirigit a les autoritats municipals de la Paeria de Lleida. El seu tractat sobre la pestilència són, de fet, una sèrie de consells per evitar la malaltia, com ara imposar la quarantena a qualsevol foraster que volgués entrar a Lleida i algunes altres mesures curioses. Home de portar tals vestidures i tals forratges que no facin inflamar la sang, així com vestidures de seda delicades i primes. No portar vestits que no facin inflamar la sang. No consumir verdures i fruites, com ara melons, carbasses i amanida. Fer molt exercici físic, com saltar, caçar a peu, lluitar i practicar esgrima. Dormir amb les finestres obertes perquè entri el sol. I evitar amb gran diligència estar carnalment amb la femella, perquè els grans esforços fan mal al nostre cos. No sabem si la gent va seguir aquests consells o no. El cas és que la pesta va arribar aquí amb la mateixa virulència que tot arreu. I els lleidatans de seguida van començar a notar els símptomes. El principal símptoma que destacava Jaume de Gramunt eren els bubons, que apareixien per la inflamació dels ganglis limfàtics. Una de les teràpies que es van aplicar va ser obrir aquests bubons, però tampoc servia per res i feia patir encara més el malalt. Saben què passava? Que plovia sobre mullat. Poc abans de l'arribada de la pesta, Catalunya va haver uns anys de molt males collites. El primer de tots, el 1333, conegut com el mal any primer. I és clar, sobre una població mal alimentada, les malalties fan estralls. Això també passa avui.
Malalties que gairebé no es noten als països rics causen grans mortaldats al Tercer Món. Total, que aquella pesta va assolar Europa. Anglaterra va perdre un quart de la població, Escòcia un terç, França i Alemanya la meitat. Diuen que aquell any es podia travessar tot França sense trobar-se ningú. És a dir, dintre de l'extinció, de la tinció de gran, que s'anomena, que es fem en microbiologia, doncs apareix de color rosa, que és el característic dels bacils gram negatius. Pots veure? Sí. Una característica és les tincions bipolars que tenen aquests bacteris. Fins a finals del segle XIX no es va descobrir la causa de la malaltia. Era un bacteri que infectava primer les rates, passava de les rates a les puces i de les puces als humans. Un bacteri que és molt característic d'aquesta família de bacteris. De fet, avui encara no hi ha cap vacuna contra la pesta. L'única prevenció és una bona alimentació i una bona higiene. I en això Jaume d'Agramunt tenia raó. El que passa és que no ho va poder demostrar, perquè ell mateix es va morir de pesta pocs mesos després d'haver escrit el tractat. Molts segles després, un altre metge català va voler-se posar a prova ell mateix amb una malaltia. Mirin què feia. El doctor Jaume Ferran i Clua està diluint uns bacteris del còlera en un vas d'aigua que s'hauran de beure els seus fills. No és cap suïcidi ni cap intent d'assassinat. És un experiment per posar a prova l'eficàcia d'una nova vacuna. Ja veurem com els hi va. Ara comencem una altra història. També hi surten pares i fills, o més aviat mares i filles. Anem a l'edat mitjana. De Joan d'Àustria. Hem vingut a l'arxiu dels jesuïtes de Sant Cugat, perquè aquí hi ha un cas molt clar de la transmissió que es feia de remeis casolans de mares a filles. En aquest cas, entre dames de l'aristocràcia. Aquí es guarda una col·lecció de cartes sensacional. Són les cartes de l'Estefania de Requesens a la seva mare l'any 1536. Resulta que l'Estefania era filla d'una gran família de l'aristocràcia catalana, els Requesens, i s'havia casat amb un noble castellà i vivia a la cort de Carles I a Valladolid. Però s'escrivia molt sovint amb la mare, en català. I escoltin què diu. Per exemple, aquí. Diu: "Molt a Grècia, senyora." Això és la salutació. "De la tos estic amb molta ànsia per ser cosa que cruix molt senyaladament a persona flaca. No sé si seria bo prendre aquells ous del dia amb oli d'ametlles dolces i sucre que vostra senyoria sol aconsellar a altres persones per a mal de pits i tos." Aquesta transmissió de remeis casolans, sempre de mares a filles, s'havia fet des de temps immemorials i era una transmissió oral, perquè la majoria eren analfabetes. Des de petites, les nenes aprenien de les seves mares per què servien les herbes i les qualitats curatives d'algunes flors. Era una medicina popular, de tradició oral, que passa de generació en generació i de segle en segle. Mirant els ulls d'un malalt, el color de l'orina o tocant-li la panxa, sabien de quina malaltia es tractava. I llavors receptaven coses com un caldo de gallina a l'hivern, a l'estiu de pollastre, o qualsevol ungüent, o bé unes herbes. De fet, des de sempre, les dones s'ocupaven de tots els aspectes relacionats amb la salut de la família. Per exemple, aquesta dona està a punt de parir. La família ha cridat algunes veïnes del poble. Els homes de la casa són fora. La que farà de llevadora ha portat la cadira pels parts. És una cadira baixa que li permetrà atendre la dona amb més comoditat. La llevadora no fa servir cap instrument, només les mans. Amb les mans fa fregues al ventre de la mare per relaxar-la. I amb les mans ajuda la mare a treure el nen. I després, quan hagi sortit, l'aixecarà des de baix. D'aquí ve el nom de llevadora, de llevar, aixecar el nen. Al final de tot, talla el cordó umbilical també amb les mans. Però els parts eren sempre arriscats i un perill per la mare i el nadó. Molts infants morien en el part. I quan això ha passat, el pare l'enterra sense cerimònies al costat de la porta de la casa.
Com que el nadó no ha estat batejat, segons la tradició cristiana, el destí de la seva ànima són els llims, una mena d'espai imaginari on les ànimes esperaven la fi del món. Per això el pare l'enterra al costat de la casa, perquè el nadó no se senti tan desorientat. La mortalitat infantil, no només dels nadons, era altíssima. Només un de cada quatre nens arribava als 3 anys. Una de les causes, ja ho saben, era la mala alimentació. Ja els hem parlat abans d'aquell 1333, el mal any primer. Però no era només una qüestió de sort, de bones o males collites. Era una mica culpa de l'organització social, ja veuran. Som en temps del feudalisme. Això vol dir que un senyor domina grans extensions de terra. A més, per treure en bones rendes, el senyor feudal fa plantar només blat. Ni varietat de cereals, ni llegums, res. Blat a tot arreu. Això per un cantó. Per l'altre, els boscos abans eren comunals. Ara també són del senyor feudal. Això vol dir que la gent abans hi anava a buscar algun fruit, a caçar algun animal, coses bones per completar la dieta. Ara això ja no ho pot fer. Resultat, l'alimentació serà cada vegada menys variada. I quan a sobre hi hagi una mala collita de blat, és que llavors ja no queda res de res per menjar. Trobem pintures medievals que ens parlen de com les malalties afectaven aquesta població tan mal alimentada. La tisi, la lepra... A la lepra li deien un nom curiós, no me la tancis, és a dir, no me l'acostis, de la por que feia el contagi. També trobem retaules que narren vides de sants, que mostren com es feien algunes operacions, com aquesta amputació d'una cama a càrrec de Sant Abdó i de Sant Senen. És clar que a vegades aquests remeis casolans no funcionaven, i llavors era el moment d'operar. Però això ja no ho feien les dones, ni de fet els metges, que ja sabem que se'n deien físics. Saben qui les feia, les operacions? Els barbers, que llavors eren barbers i cirurgians a la vegada. Feien de tot. Afaitaven la barba, treien queixals, treien pus, o arreglaven alguna hèrnia. I, sobretot, sagnaven els malalts, els treien sang. Per això, normalment, a part de l'instrumental, guardaven sangoneres en una mena de peixera i les aplicaven als pacients. No ens ha d'estranyar que la gent tingués por d'aquells barbers. Preferia la medicina casolana d'aquelles dones sàvies. I la seva feina era tan important que algunes d'aquelles dones, perquè hi tenien més traça o més coneixement, es van especialitzar en fer de metgesses. I algunes van arribar a ser reconegudes oficialment pel rei de la corona catalano-aragonesa. Aquí, a l'arxiu de la Corona d'Aragó, s'hi guarda un document del rei Joan I, que va regnar a finals del segle XIV, que, per cert, diuen que era un gran caçador i un pèssim administrador. Però, en qualsevol cas, és un document molt interessant dirigit a una tal Francesca Viuda Berenguer Satorra, i que diu així, és en llatí, aquest rei té documents en llatí i en català, aquest és en llatí, però ens l'hem fet traduir, i diu, us concedim a vos, Francesca, llicència perquè de manera lícita, encara que no hagueu estat examinada sobre l'art de la medicina i cirurgia, pugueu guarir a qualsevol dona prenyada per tera i infants, segons acostumeu. Fixi-se què diu, encara que no hagueu estat examinada sobre l'art de la medicina. El cas és que en aquella època ja hi ha estudis de medicina i comença a haver-hi metges titulats. Això vol dir que al costat d'aquesta medicina popular, tradicional de sempre, ara sorgirà una medicina científica, regulada i oficial. I entre aquestes dues medicines hi haurà un problema. Aquestes dues medicines xocaven en molts aspectes, però pels metges titulats, aquestes dones eren, a més, una competència que consideraven deslleial. No sabem si una cosa va ser causa de l'altra, però al mateix temps, aquestes dones que curaven van començar a ser acusades de bruixeria. Van quedar fora de la llei. I algunes, fins i tot, van acabar a la foguera.
I tornem a l'última història, la d'aquell científic que s'estava bevent un vas d'aigua contaminada amb els seus fills. Unes setmanes abans, està travessant la frontera de França a Espanya i porta el bacteri del còlera amagat. A la duana l'estan registrant. Ja li han trobat 4 mostres del bacteri al seu maletí de mà i segueixen buscant. La situació és una mica rocambolesca, però té una explicació més planera. L'Ajuntament de Barcelona l'ha enviat a Marsella a investigar el còlera, perquè allà n'hi ha hagut una epidèmia, i les autoritats barcelonines volen estar a punt per si arriba a Catalunya. El metge català va estar unes setmanes a l'Hospital del Faro, a Marsella, estudiant els malalts. Ens n'han quedat fotografies, perquè el doctor Ferran n'era un gran aficionat. El còlera era una malaltia mortal. És una infecció en els intestins que provoca en el malalt una diarrea tal que acaba causant-li la mort per deshidratació. Els científics de Marsella ja coneixien com era el bacteri del còlera, però no sabien trobar-ne una vacuna. I el doctor Ferran ho va tenir clar. Va decidir emportar-se el bacteri d'amagat i continuar investigant el seu laboratori de Tortosa. Va ser una mena d'espionatge industrial. Com que ja en tenien sospites, la policia duanera l'ha retingut 8 dies. Fins i tot l'han fumigat. Finalment el deixen passar. El doctor Ferran ha aconseguit el seu objectiu. A Tortosa, el doctor Ferran continua la seva investigació. I aviat troba una vacuna experimental. L'ha provada amb conillets. Els hi ha inoculat el bacteri i ha observat que només moren els que no havien estat vacunats amb el mateix bacteri. Ara ha arribat el moment de provar-ho amb humans. S'ha vacunat ell mateix i ha vacunat tota la seva família. Després, tots beuen aigua contaminada amb còlera. Cap d'ells no es va posar malalt. De moment, la vacuna era un èxit. I al cap d'uns mesos, aquí a València, es va declarar una epidèmia de còlera. No sé si han vist o llegit Mort a Venècia. Doncs bé, aquella epidèmia que surt va arribar fins aquí. Cada dia es declaraven 500 nous casos. I van decidir avisar el doctor Ferran. Ferran es va instal·lar al laboratori del carrer Pasqual, de València. Allà va posar unes 50.000 vacunes. Diuen que la gent feia llargues cues davant del laboratori. Algunes peces d'aquell laboratori del doctor Ferran avui es guarden aquí al Museu Històrico-Mèdic de la Universitat de València. Per exemple, aquest microscopi, aquest és el bust del doctor Ferran, i aquí hi ha una cosa que en aquella època deuria causar terror. És una de les xeringues amb què es va fer la vacunació. El doctor Ferran, aquí a València, va vacunar unes 50.000 persones. Va ser eficaç aquella vacuna? Mirin, això és una de les estadístiques. Aquí comença l'epidèmia, el mes de juny, va pujant, i en aquest moment comença la vacunació del doctor Ferran. I vegin com el nombre de casos de còlera disminueix en picat. La història després es va complicar. Rivalitats gremials, controvèrsies polítiques, van fer que l'Ajuntament de València aturés aquella vacunació. Però, de fet, la va aturar en el moment en què l'epidèmia ja estava controlada.
Com veuen, la humanitat de mica en mica ha anat controlant les malalties. De fet, ara, normalment, vivim amb més salut i més anys que les generacions anteriors. Però com els deia al començament, hi ha una malaltia que des del principi ens fa la guitza, cada hivern. És la grip. Adéu-siau. I en el pròxim capítol seguirem les peripècies de la gent amb nas pels negocis. Quatre comerciants de Valls, d'Altafulla i de Manresa crearan la primera gran botiga a Salou el 1764. El seu objectiu, fer negocis amb els anglesos. Al cap d'un segle, dos altres emprenedors, en Bonaplata i en Rull, muntaran la primera fàbrica de vapor a Barcelona, però l'invent acabarà malament. I per la mateixa època, la filoxera, un bitxet que ve de França, amenaçarà totes les vinyes del país. Ningú sabrà com enfrontar-s'hi. En el pròxim capítol descobrirem la base de la riquesa catalana. La setmana que ve, els diners a Històries de Catalunya.